El secret de l'arc de Sant Martí. Nil i Max eren dos germans bessons inseparables. Cada tarda, després de l'escola, corrien cap al bosc que hi havia a prop de casa seva. Aquell indret era el seu refugi màgic, ple de racons secrets i aventures per descobrir. Allà sempre es trobaven amb els seus amics. El conillet saltiró, l'esquirol veloç, la guineu astut i el petit cérvol d'ulls brillants i curiosos. Aquella tarda, tots plegats jugaven a passar-se la pilota, rient i corrent entre els arbres. El conillet feia salts tan alts que gairebé tocava les branques. L'esquirol grimpava amunt i avall com un llampec i el cérvol feia voltes ràpides com el vent. De sobte, una gota va caure sobre el nas de Max. Després, una altra sobre l'esquena del conillet. Sense adonar-se'n, havia començat a ploure suaument. Ràpid, ràpid, va cridar Max. Tots van córrer a amagar-se sota les enormes branques d'un vell roure. La pluja, en caure sobre les fulles, sonava com una dolça melodia. Nil va aixecar els ulls cap al cel. La pluja era fina i delicada, i a poc els núvols s'obrien, deixant passar els primers raigs de sol. I aleshores, davant dels seus ulls, va aparèixer un espectacle meravellós. Un arc de Sant Martí immens, lluent, amb tots els colors del món, des del vermell més viu fins al violeta més profund. «Què és això tan bonic?», va murmurar el petit cérvol, amb la mirada plena d'admiració. «És un arc de Sant Martí», va dir Nil amb els ulls ben oberts. «Sembla un pont de colors al cel». Max va donar petits salts d'emoció. «Hem d'anar-hi. Vull veure'l de ben a prop». L'esquirol i la guineu van sacsejar el cap. «És massa lluny», va rondinar l'esquirol. «No l'atraparem mai», va afegir la guineu. Però Nil i Max es van agafar les mans amb decisió. Els seus cors petits bategaven amb un coratge immens. Sabien que valia la pena intentar-ho. «Som-hi, Max. La màgia només es descobreix si tens el valor de caminar-hi». Van avançar pas a pas pel bosc, seguits pels seus amics. Quan finalment van arribar a la vora del bosc, just sota l'arc de Sant Martí, alguna cosa sorprenent va passar. Els colors van començar a tremolar, com si l'arc de Sant Martí jugués a amagar-se. I, de sobte, van començar a caure petites gotes brillants de tots els colors. Una gota vermella va quedar enganxada als cabells de Max. Una gota blava va brillar sobre el nas de Nil. El conillet va rebre una groga i la guineu una verda a la punta de la cua. Semblava una pluja de pintura màgica que, curiosament, no embrutava gens. Max esclatà de riure. «Mira, Nil, estem plens de màgia de l'arc de Sant Martí». Nil, amb la mà estesa, intentava atrapar-ne més. Encara que l'arc de Sant Martí es va esvair del tot, una alegria immensa els va omplir el cor. Van entendre que la veritable màgia no era tocar l'arc de Sant Martí, sinó haver viscut aquella aventura junts i sentir-se units als seus amics. Aquell dia van aprendre un secret. Després de la pluja, la màgia sempre apareix i, de vegades, fins i tot deixa un petit regal de colors als cors més valents.